La candidatura d'Unió Popular també està d'acord amb la proposta dels partits de l'oposició, però junt amb Iniciativa Catalunya Verds van més enllà i demanen més equipaments culturals. A més, els ecosocialistes titllen l'actual política de l'àrea de cultura de decebedora i exigeixen un pla d'equipaments culturals que s'adeqüi a les necessitats de Tarragona. Iniciativa per Catalunya Verds qualifica de simple declaració d'intencions la política cultural presentada la setmana passada pel consistori tarragoní. Els ecosocialistes critiquen que aquest nou pas cultural s'ha elaborat sense la participació dels col·lectius artístics de la ciutat. A més, demanen un veritable pla d'equipaments culturals que respongui a les necessitats i les mancances de Tarragona i en el que s'inclogui una biblioteca. El mapa de lectura pública és un instrument de planificació de les necessitats de les ciutats en funció del nombre d'habitants i Tarragona fa molt de temps que està sota dels estàndards. De fet, sempre ha estat sota dels estàndards. El primer mapa de lectura pública és del 93 i mai no hem aconseguit assolir l'estàndard i de fet hem anat baixant. A mi em sembla que això hauria de ser una prioritat, entre altres coses, perquè assegurar el servei de biblioteques és una competència dels municipis de més de 4.000 habitants. Sobre la proposta de l'oposició d'ubicar una biblioteca municipal al Banc d'Espanya, Sentís considera que no es tracta de propostes puntuals, sinó de millorar la planificació. Per la seva banda, la candidatura d'Unitat Popular coincideix amb la proposta del Partit Popular de col·locar una biblioteca a l'antic Banc d'Espanya. De la mateixa manera que els Verds, la CUP exigeix un pla d'equipaments culturals que respongui a les necessitats de la ciutat. A Tarragona només hi ha una biblioteca municipal. A Tarragona Centre hi ha un centre cívic que no sé si podríem qualificar de centre cívic, que és el centre cívic de la part alta, que és bé una instal·lació adequada perquè sigui un centre cívic, però no és pròpiament un centre cívic com podem trobar als barris de Ponent o a d'altres barris. I bé, instal·lacions esportives, instal·lacions culturals, un centre cultural, un centre musical. Necessitem molts centres culturals a la ciutat. La CUP també es queixa de les inversions del Fons d'Inversió Local que només han servit, segons ells, per malgastar diners en turisme i en la façana marítima.